Aquí seguim el Tot és Comèdia de Ser Catalunya en el dia que, per fi, tinc l'excusa perfecta per fer sonar aquesta cançó. Que poco significan las palabras, si cuando sopla el viento se la lleva tras él y queda solamente los recuerdos, promesas que volaron y no pueden volver. Vive siempre con ilusión, si cada día tiene diferente color, porque todo llega... Sí, la dels Bagul de los Recuerdos Tururu, la Carina. Per què sona aquesta cançó? Perquè l'Associació per l'Estudi del Moble ha posat en marxa El teu bagul, la nostra història. És un projecte digital participatiu per fer inventari, catàleg i difondre els baguls, les caixes i els cofres existents a Catalunya. Àngels Parés, què tal? Bon dia, com estàs? Bon dia. Directora del projecte. Estàs d'acord amb la Carina en aquesta associació que fa ella entre baguls i records? I tant. De fet, una part important d'aquest projecte és fer aquesta relació, buscar aquesta fibra i aquestes connexions anecdòtiques personals perquè la gent se senti impulsada a compartir les seves peces amb nosaltres. És una part important. Que són font d'història, la gran, i d'històries petites, també. Exactament. De les famílies. Els baguls, les caixes i cofres, a veure, històricament han jugat un paper molt important en la llar. Era el primer contenidor d'objectes que hi havia a les llars i amb el temps després van tenir un valor més simbòlic i la situació en què ens trobem ara és una mica en què estan desapareixent. O sigui, han perdut tot aquest valor simbòlic i fins i tot decoratiu i ens trobem que molta gent ja no sap què són i una mica el projecte va per aquí, recuperar aquestes peces. Pensava que no ajuda gota o gaire que tinguem uns pisos com els que tenim amb tan pocs metres quadrats. Evidentment, on fiques el bagul de l'avi o la besàvia. Estem d'acord, no ens ajuda això. Per tant, on els tenen guardats? Bé, qui tingui finques encara, qui tingui, jo què sé, la masia o la casa del poble, imagino que les golfes encara aguantaran els baguls. Però si no, si la gent ja és urbanita total i té un pis de 70-80 metres quadrats que agafa allò com un traster... Jo crec que potser la clau és intentar integrar-lo amb aquestes decoracions tan minimalistes d'avui, donar-li un toque personal a la teva casa. Aquesta seria convertir-ho en una peça important, però donar-li la volta, que en comptes de ser un trasto, que passi a ser una part important de la teva casa perquè tingui un significat per tu. A les masies i en els llocs on hi ha més espai, les caixes les trobem a tot arreu. O sigui, poden ser en el lloc principal, com si són molt decorades o de molt bona qualitat, però també estaven a les cuines, als rebedors, a les entrades, en els dormitoris, perquè també es feien servir en l'ambient rural, doncs es guardava la sal o es guardaven les llavors, era un moble que tenia moltes utilitats. O sigui, I allò que en castellà es diu, ara no recordo la paraula catalana, l'ajuar. Exactament, és el dot i l'aixuvar. El dot i l'aixuvar. Sí. Això. Que per qui no estigui familiaritzat amb aquest concepte, què era? Exacte. A veure, hi ha la visió de gènere, que també és un altre tema del projecte, que en l'aixuvar és el que la dona portava a l'hora del matrimoni, és el que contribuïa. O sigui, podia ser una suma de diners, i era una suma de diners, però també eren objectes materials, i d'aquests objectes la caixa era un objecte molt important. Es podia portar una caixa sola, si era una família amb més diners, doncs es podien portar 2, 3, 4 o 5. I llavors, amb els llençols, amb tot el tèxtil. Tot el tèxtil, sobretot a les èpoques medievals, la peça més valuosa d'una casa era el tèxtil. O sigui, la fusta no era tan cara com el que costava fer les robes de vestits, els cortinatges... Clar, estem parlant de cases nobles. Estem parlant de cases nobles. Però a tots els nivells es reproduïa a totes les cases. O sigui, en una casa més senzilla no en tindrien 5, però en tindrien una. I llavors aquestes caixes van jugar un paper molt important a partir del segle XV i fins al segle XIX. En el segle XVIII el que passa és que ja surt la calaixera i surt l'armari, i això desbanca totalment la caixa, perquè quan tens uns calaixos ja no vas a obrir la caixa. I llavors les caixes passen a ser una peça decorativa o simbòlica, no tan utilitària. Però que la gent s'estima igualment, sí. No es llencen. Exacte. No? A veure, és testimoni del valor que tenien, que la gent les va seguir mantenint i les va seguir regalant i les va seguir tenint a les cases, perquè no es van substituir en sa, o sigui, es seguien conservant. I tenen valor per ser?
la fusta deies que no valia tant, però potser tenen decoracions... Sí, tenen... exactament. T'ho pregunto des de la desconeixença total, A casa meva no en teníem de veure, baguls. Com a associació per a l'estudi del moble, això de que la fusta no valia no queda gaire bé de dir-ho. No valia. No, el que deia és que els textils valien més, o sigui, perquè teixir seda, tots els cortinatges que feien falta per adornar un llit, per exemple, això valia molts diners. La fusta valia diners, però era més assequible, diguéssim. Les caixes hi ha de totes maneres, de riques i pobres. Les més cares són les policromades, decorades i tallades. O sigui, quan hi ha més treball de talla i quan hi ha més treball de decoració tant pintada com daurada, això és el que afegia el valor. També pots tenir una caixa de pi que és molt senzilla, però pots tenir una caixa de roure que és molt més cara. Vull dir que, i després, en el segle ja, quan entren les fustes exòtiques, l'ébano, que venen de les Amèriques, totes aquestes fustes, les caobes, doncs també són caríssimes. És una cosa que ara potser no valorem. Estem llançant caixes que són fetes de fustes que ara no les podríem fer perquè són fustes protegides. O sigui, tu ara no podries fer una caixa de caoba perquè no la pots comprar, la caoba. En canvi, potser l'estem llançant. Ostres, no sabia això. O sigui, que això també és un altre tema. tema. No hi ha productes fets en caoba perquè és il·legal. Són protegits. Estan protegides aquestes sobretot, fustes. O sigui, perquè eren d'importació, eren fustes d'importació. I també hi havia materials, penso en les arquetes de les esglésies o dels monestirs, que a més hi ha figuretes de molt valor perquè són d'or o de plata. A veure, les arquetes és una altra tipologia, les caixes són de dimensions més grans, les arquetes solen ser per guardar joies i tenen unes mides més petites i tornem al mateix, si eres molt ric doncs eren de plata, d'or, d'esmalts també. En el tema de les caixes el que trobem molt, si són ferrades, era perquè eren caixes de caudals. Què és ferrat? O sigui, en ferro. Quan veus una caixa que té moltes tanques i té molt de ferro protegida, això vol dir que era per guardar diners o joies. També eren encuirades, o sigui, es podien forrar de cuira. Això passa molt amb els cofres de viatge. O sigui, si tenen unes nanses al costat ja és una indicació que era per viatjar i aquestes caixes llavors no eren solament de fusta sinó que estaven forrades perquè doncs, si es mullaven o per la intempèrie doncs, ja tenien un altre tractament. O sigui que els materials també ens diuen molt per què s'utilitzaven. Sí, ara que has dit això de viatjar, és que clar, si ens posem a pensar la de connotacions que té el bagul, mira, des de la Piquer... Él vino en un barco de nombre extranjero, lo encontré en el puerto un anochecer, cuando el blanco faro sobre los veleros su beso de plata dejaba caer. Famoso baúl de la Piquer, que recordaran els oients més grans. Tu dius que no? Jo no. La Concha Piquer, famosa copletista i cantant en fi, d'èxit internacional, que voltava de gires i els països amb una corrua de baguls. Vale. I després, en un altre àmbit, hi ha, per exemple, Harry Potter, no? Que també anava amb el seu... Exacte. També s'ha convertit en un símbol de coses antigues, no? El bagul. Sí. També aquí a Catalunya, amb el tema de les indianes, aquests teixits que estaven impresos de cotó, que els feien impresos, que es van fabricar molt aquí a la nostra terra, doncs aquests teixits també servien per forrar aquests cofres. O sigui que molts, quan els obres tenen teixits del segle XVIII, a partir del segle XVIII tenen teixits que són d'indianes. Escolta, anem per la campanya, no? Perquè el que esteu fent és com una crida a la gent a fer exactament què? Amb aquests baguls de la iaia, dels besavis... El que estem demanant és que facis una mirada al que tens a casa i si tens una d'aquestes peces, una caixa, un bagul, un cofre, doncs que em facis unes fotos, especialment 3, de davant, amb la tapa oberta i de costat, perquè veiem tots els plànols, i que ens els enviïs al teubagul.com, o sigui, a la nostra web. Llavors nosaltres les estudiarem i després penjarem més informació perquè tothom la pugui consultar i d'aquesta manera potser descobriràs coses que no sabies de la peça que has tingut sempre a casa. Clar, això t'anava a dir, que potser descobreixen que tenen una autèntica joia. Exacte, el tema del valor és un tema també... A debat, no? Exacte. A més, tu coneixes perquè tu
professionalment? Crec que treballes en cases de subhastes, jo he treballat, no? ara mateix no, però he treballat un temps en cases de subhasta. En general, tot el moble ha caigut molt de preu en les cases de subhastes. Per què? Si no tens una peça molt excepcional, no hi ha un preu molt elevat. Jo penso que tornem al mateix, això de que la gent jove no col·lecciona moble, que no sabem on ficar-lo a les cases contemporànies, una mica potser aniria per aquí. Llavors, les peces que són molt bones sempre mantenen el seu valor, però a vegades els nostres pares o els nostres avis compraven i col·leccionaven calaixeres, armaris, llits, no col·leccionar, però els compraven i els valoraven. I ara la gent jove això no ho valora tant. Llavors, les caixes potser no tindran, moltes d'elles potser no tindran aquest valor econòmic de subhasta, diguéssim, però sí que tindran aquest valor de patrimoni cultural nostre, que la nostra tipologia de caixa catalana, que és la que té a mà dreta, té una porta i 3 calaixos, és el que es coneix com caixa catalana, i aquesta tipologia realment és d'aquí nostra i és el que identifica, és la peça més emblemàtica del moble català. Sí, caixa catalana, repetim això, és la que té... És la caixa que té una porta i 4 calaixos, un dels quals és sec, o sigui que hi ha 3 que sí que es poden obrir a mà dreta, i aquesta és les que són més conegudes o popularment conegudes com caixes de núvies, que aquesta tipologia surt al segle XV i es manté fins al segle XIX. Carai, el que estem aprenent, exacte, el que estem aprenent avui. Exacte. Per tant, no us quedareu amb els baguls, sinó que la idea és que consti, no?, com un element patrimonial col·lectiu que són, però després també la idea de fer alguna exposició, o sigui... Això seria més endavant, o sigui, ara fem una crida, veurem què tenim. A veure, l'impuls inicial és avançar el coneixement d'aquestes peces, encara no sabem molt de centres de producció, tallers, llavors, clar, ens interessa veure... Però clar, indústria n'hi hauria d'haver, i d'important, a més, si era un objecte tan comú a tot arreu, no? O sigui, ara mateix sabem si és de Barcelona, si és de Girona, aquests trets, diguéssim, més generals els coneixem, però estem esperant que potser descobrirem coses més concretes i descobrir històries. Ens interessa molt històries familiars, si coneixeu per què es feien servir, com us han arribat a la família, si tenen un valor sentimental, tot això ens interessa molt. O coses que s'hi guardaven, no? Cartes. Què guardàveu? Històries. Sí, és fascinant, si t'hi poses a trasllats, pensar. migracions, també ens agrada saber si hi ha caixes que potser no són d'aquí, potser ens trobarem caixes italianes o franceses, com és que han arribat aquí. Si només en trobem una serà molt anecdòtic, si en trobem moltes, doncs potser vol dir que es van posar de moda i per això les portaven aquí. O sigui, és realment un joc de conèixer més coses amb més exemples. Que dona per a unes quantes novel·les, ara estava pensant. Aquí podeu implicar exacte. Algun escriptor, algun literato. No? Perquè algunes d'aquestes històries ja les coneixeu o tot just esteu començant? Ja esteu rebent algun tipus de resposta ja hem fet per part de la gent? uns quants vídeos, estem fent un esforç de fer difusió digital. Si teniu històries i les voleu explicar, ja ho sabeu, us podeu posar en contacte amb nosaltres i us vindrem a filmar la vostra història, però sí, ja hem tingut, per exemple, el cas d'una parella que fa 35 anys van recollir una caixa gòtica al carrer, que l'estaven llançant i la van recollir i se'l van emportar a casa. Un altre, que en un viatge al Pirineu van veure que buidaven una masia i estaven carregant un camió amb coses que volien vendre i van comprar una caixa també als anys 60. I, per exemple, un taller que hi havia a Capellades que feien reproduccions de caixes durant el segle XX, que és curiós que en el segle XX es seguien reproduint i hi havia gent que les seguia comprant, o sigui, també copiant models antics catalans, aquesta idea de recuperar el que és català, el moble català, existia i la gent ho volia comprar, vull dir que sí, que estem descobrint moltes històries. Molt bé, i també he descobert, i segurament molts oients també, que hi ha una associació per l'estudi del moble. Que fem 20 anys. Aquest any és el nostre 20è aniversari. Sí. Com és que us vau ben trobar un dia aquests apassionats per la història de l'art? A veure, he de reconèixer que molta de l'associació es deu a la persona de Mònica Piera, que és la nostra presidenta, que va fer la seva tesi doctoral sobre el moble i des d'aquest moment es va donar compte que hi havia molt pocs estudis i des de llavors s'ha dedicat a promocionar l'estudi del moble i al voltant d'ella ens hem reunit molta gent. Molt bé, doncs per seguir tenint cura del patrimoni, que no deixa de ser patrimoni de tots els catalans, doncs ja sabeu, si el que dèiem abans, si per casa corre algun d'aquests baguls, aquestes caixes històriques, podeu participar en aquesta campanya que des de l'associació acaben d'engegar. Ens espereix, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Una abraçada. Adéu.
Doncs ja ho tenim. Gràcies per seguir-nos un cap de setmana més. Dissabte hi tornem a partir de la 1. Més Tot és Comèdia a Ser Catalunya, el control Pol Regàs. Que acabeu de passar un boníssim diumenge i una molt bona setmana. Adeu! I demà hi haurà sol i fem